rapidesa y técnica. Quedan 4 todavía por sacar. Tenint en compte estos dos factors, l'equip de bombers pot salvar-nos la vida darrere de patir un accident en la carretera. Vale, bajamos ya. Però estar preparat per actuar no és cosa d'un dia. En el vehículo de intervención rápida, en este no. Els bombers es preparen i mesuren les seues aptituds en el que es coneix com trobades internes d'escarcelacions. Així actuen com si d'un sinistre real es tractara. El temps de reacció i la perícia, el que més compta. Es una iniciativa pionera en España. Som el primer consorci de bombers que té un procediment normalitzat en tècniques d'escarcelació i el més important és que aquest procediment s'ha implantat en tots els bombers del consorci. Estem parlant de més de 700 persones, els que han passat al llarg d'uns mesos en els cursos de formació. Així es vivia en el Parc de Bombers de Catarroja, la 5a trobada interna de rescats en accidents de tràfic. 7 equips de 5 bombers cadascun van realitzar 2 simulacres de rescat en víctimes incloses. Es van mesurar en tècnica, en precisió i en rapidesa a l'hora de rescatar a l'accidentat. Els segons compten per salvar una vida. Estos encuentros son unas herramientas formativas regladas en referís a que hi ha unes normes a nivell mundial en el qual tots els bombers que formen equip poden mostrar les seues habilitats dins d'uns paràmetres de seguretat i de treball. L'equip millor valorat en esta ocasió ha sigut el Parc de Gandia. Representaran el Consorci de la Diputació en la trobada nacional que es realitzarà a Toledo els dies 29, 30 i 31 de maig i l'1 de juny. Considerem que tant el primer, que en aquest cas han sigut nosaltres, com l'últim, tots han fet un treball meravellós, que no és el dia d'avui, sinó tot el temps que porten durant tot l'any entrenant, que és el verdaderament important, que és el que trasladarem després a la carretera i a la gent en general. Els equips del Consorci Provincial de la Diputació de València han sigut 3 vegades campions d'Espanya i en l'actualitat formen el 5è millor equip de rescat en accidents de tràfic del món. La valoració és importantíssima. Així se veu avui la qualitat que tenim en el Consorci de la Diputació. Salvar una vida ja val tot el que tingui que valdre. Per tant, en això se quedem satisfets. Felicitar a l'equip de Gandia i que jo estic convençut que en Espanya anem a quedar bé i si guanyem el Campionat d'Espanya, doncs millor. Aquestes xifres parlen per si soles. 156 morts en carretera des de novembre a desembre de 2011, la qual cosa representa un 55% menys respecte a principis de segle, però encara són xifres massa elevades. Darrere de la competició, continuaran treballant per a rebaixar no sols aquestes xifres, sinó el que es coneix com l'hora dorada, ixe temps límit, ixe lapsus, perquè les seqüeles en un ferit no es multipliquen. Així el temps és vida.